Alzira va viure un any més la tradicional ofrena als patrons Sant Bernat i les Germanetes, que va estar precedida per una missa oficiada a l'església de Santa Caterina. I és que la devoció pels patrons de la ciutat és molt gran encara que passen els anys. A vegades trobem que Jesucrist queda com molt lluny en quant a dir jo vull ser com Jesucrist, sona inclús mal, però és ser cristià ser un altre Crist. Entonces, quan veiem que són persones de la terra que ho han aconseguit, uno s'anima a viure aquesta fe, sobretot aquesta valentia de la conversió i aquesta valentia de viure una vida nova des de Jesucrist. És veritat que estem en un temps on hi ha molta crisi de fe, no? Però la gent que té fe en Jesucrist troba en aquests màrtirs un consol i una referència molt concreta de vida. Acabada l'Eucaristia, els fidels es traslladaren als casalicis per ofrenar 3 corones de llorer als peus dels sants patrons. Un acte que denota la importància que estos sants i el lloc té per a la ciutat d'Alzira, no sols a les festes majors. Lo d'avui també és molt especial per a nosaltres perquè és una manera de rendir l'honor als nostres patrons, perquè com sempre ens diuen des de fora, Sant Bernat, Maria i Gràcia uneixen el poble d'Alzira. I com diu Bernat Montagut, aquesta persona tan volguda pel poble d'Alzira, per així passa tot. Diu, ja poden fer actes que tots passen per així, per Sant Bernat i les Germanetes. Per les bones i per les males. I té raó, no? Quan se celebren els 75 anys, que les imatges que se tiraren antes de la contienda civil, se col·locaren. I al mateix temps que tornar el 29 de maig de 1939 també torna la imatge de Sant Bernat Màrtir que se salva en onda. Gràcies a Ramon Flor i gràcies a José María Llopico, que té un carrer així dedicat en Alzira. L'alcalde, ve el párroco, venen molts consellers d'allí, i molts pobles, venen familiars de José María Llopico, i estan molt satisfets de que hagin recuperat, perquè antes se feia molt. Després, aquestes coses que passen. I jo estic molt satisfet que enguany ho han recuperat perquè tenim que agermanar els pobles. Avui i demà vindran també els alcaldes de la ruta bernardina, que és Carlet, Benimodo, Guadassuar i Alzira. Sant Bernat, Maria i Gràcia, a més de ser els patrons de la ciutat d'Alzira, ho són també d'altres localitats com ara la de Carlet, i que la seva alcaldessa, present en l'ofrena, va voler destacar la gran unió que existeix entre ambdues ciutats. A part de la ruta bernardina, l'agermanament que tenim entre les dues poblacions, estem agermanades. A banda de tindre el mateix patró, i això ens ha unit. A banda de la ruta bernardina i, en definitiva, jo crec que Alzira, com a capital de la comarca, en Carlet sempre ha tingut un gran aliat. Els integrants de la comitiva anaren tot el recorregut acompanyats per dolçaines i tabals que anunciaren a tota la ciutat la vespra del dia de Sant Bernat, una data que per a qualsevol veí d'Alzira sempre vol celebrar al prop dels sants patrons, a la vora del Xúquer.